No m'estranya si no pares de rebregar-les. Quan arribem les posarem amb aigua i es revifaran. El primer ram que em regalen és un ram de comiat, que trist. I què me'n dius, doncs, de la rosa que et van regalar pel teu aniversari? Sí, ja, però una rosa no es pot comparar amb un ram. T'ha caigut la targeta. T'abaixaré la finestra. Porta't bé, avui és un gran dia per nosaltres. Quin americà més curiós. Tan bon punt m'ha vist, m'ha demanat que m'hi casi. Aleshores li he hagut d'explicar que m'he casat 3 vegades amb pilots d'hidroavió. El meu primer marit va morir a la guerra, el segon en Atlàntic i el darrer ha mort a l'Àsia. Ja ho has sabut. He sabut la notícia avui. Han trobat les restes de l'avió a la selva de Bengala. Oh, la Kasumi està malalta? És terrible. I com us arregleu? És difícil perquè depenem molt d'ella, pobreta. Escolteu, no em vull ficar a casa dels altres, però em permeteu que us faci el sopar aquest vespre? De debò que faries això per nosaltres? Naturalment. A Canet, tu em podries ajudar a fer-lo? Sí, amb molt de gust, tieta. He dit alguna inconveniència? No! I ara, al contrari, em va molt bé que m'avisi. Me n'alegro. Doncs això, vagi amb molt de compte, sisplau. Sí, esclar. Moltes gràcies per haver-me trucat. Intentem de pujar-hi. A veure, si el vaixell és tan gran com diu en Ben, hi podrem pujar sense que se n'adonin els grans. Serà molt senzill. Bé, és senzill per mi. No sé si ho podreu fer vosaltres.